una fira molt participativa, del tot consolidada en el barri de, de Can Sant Joan. És veritat que igual ha passat alguns anys una mica més fluixeta, però ara torna a ser un referent del barri. La gent l'espera i, a més a més, no només del barri. Hi gent de, de, de Moncada Centre, d'altres barris que venen a passejar, venen a comprar, venen a gaudir de totes les activitats, s'ha fet tumba, s'està fent també una taula de debats molt interessants de fent barri, de convivència, de diversitat a la plaça Nicaragua i per tant molt orgullosa de la Fira d'Artesania del, del barri, que estigui tan consolidada, que porta més de 40 anys i, i gaudint-la, gaudint una estoneta, una estoneta de l'ambient. És veritat que amb el, el comerç a Montcada és... pateix d'un mal endèmic. No acabem de saber per què no acaben de relar les botigues, no acaba de, de funcionar. Creiem que en part també és per aquesta configuració que tenim del municipi. Sembla que tot ho paguem per la morfologia del municipi o tot ho justifiquem així, però jo crec que en aquest cas és cert. Són deu barris molt dispersos a l'hora d'anar a comprar, per exemple, si tu ets de Can Cullà i ja has d'agafar el cotxe per anar a comprar en cada centre, si agafes el cotxe ja te'n vas directament a la maquinista o te'n vas a Barcelona. I jo crec que la nostra situació estratègica d'entrada nord, molt al cantó també de, de grans ciutats i municipis del Vallès, com pot ser Sabadell, com pot ser Cerdanyola, fa que, que patim d'aquest mal endèmic del comerç, per tant des de l'Ajuntament continuarem impulsant polítiques per activar el comerç. Vam fer també la compra agregada d'energia per, per millorar la competitivitat de comerços i d'empreses del municipi i continuarem així, continuarem endegant tot d'actuacions per promoure el, el comerç de proximitat al nostre municipi que tanta falta fa. Doncs estem molt contents d'aquesta fira perquè ha estat un treball molt transversal entre moltes regidories, la de serveis municipals, policia, comerç i participació ciutadana i entre tots hem aconseguit que aquesta fira sigui un èxit, com sempre, a Can Sant Joan, que dona vida al poble i que la veritat tenen molta il·lusió i n'hi ha moltes associacions que sempre estan disposades a, a posar-se tot el cap de setmana, a, en diferència de la de Montcada Centre, que només es posa en dissabte. Però aquí es nota que, que el poble té ganes de, de fer festa i, bueno, i d'escalfar motors per la setmana que ve, que és la festa major del barri la propera legislatura volem adequar urbanísticament al barri, fer-lo més accessible i crear més ocupació a través de, de comerç i turisme. I després, deixa'm dir que agraeixo molt el tracte que estem tenint amb la, amb la, amb, amb, amb la Pepi i amb tots els que envolten l'associació, perquè és un, un tracte molt amable que ens permet treballar molt de tu a tu, de frec a frec, cada dia aquí, veient tots els problemes, tot, eh, totes les, eh, les circumstàncies que es donen en qualsevol fira i que aprenem junts i plegats per fer les coses millors de cara als ciutadans de, de Can Sant Joan i de Montcada en general. Al principi molt nerviosos, però ha ido genial. Ha salido súper bien, ha habido mucha gente, más que ningún año, muchas carpas, ...y si le preguntáis a los de las carpas están encantados... ...o sea que muy bien, muy bien... ...todo lleno, por la tarde ayer fue... ...tuvimos que decirles que cerraran... ...porque no había manera de que se fuera la gente... ...o sea que muy bien, muy bien... ...contentos, muy contentos... ...y el año que viene seguramente mejor. ...que hacen un grupo de Femun Barry Partots... ...que son una pasada de gente... ...a la escuela gym ...que ha colaborado en todos los actos... ...en todo, todo, todo... ...a Sintetas y Paraíso sin teta hay paraíso perdón siempre lo digo mal y sobre todo a la gente que ha colaborado con ellos que han hecho donaciones y veremos cuánto hemos recogido cuando pleguemos bueno como presidente de la asociación de vecinos del barrio eh, qué opinión le merece la, esta edición de la feria de artesanía bueno lo importante de esta edición es que a nivel de asociación de comerciantes han cambiado de junta y tenemos la suerte que la nueva junta ha vuelto a realizar la la fila artesanía, con lo cual, le da más futuro a la fila de que esto continúe. Lo importante es que se haya realizado. Además, que hay muchas paradas y que todavía ha ido, por ahora, como yo que sepa, ha ido todo muy bien. Nosotros, como Asociación de Vecinos, hemos vuelto a poner la parada, como todos los años, contribuyendo. Eh, tenemos una parte que, que está, digamos, las mujeres que están ofreciendo cosas para, para de, de paseitos, eso para sacar un poquito de. ...de dinero para hacer sus actividades... ...y después pues estamos en la otra parte... ...pues más cultural... ...también dentro de esta fila estamos participando... ...en un grupo de... ...en Barri que es, eh, ...que está allí, que es una cosa nueva... ...y también a partir de nosotros también se está... ...participando... ...en lo de Tata e Indy que han puesto una carpa... ...sobre la opción del recondar... ...que es otra actividad que llevamos en este sentido... ...pues yo creo que... ...que está muy bien ¿no?... ...y estamos muy contentos de que esto continúe y siga... ...y por muchos años porque da un gusto ver todo el barrio pues lleno de, de carpas y que la gente pues tenga una actividad más dentro del barrio